Vinga, Tito, Som-hi. let's go. To the party. Vint. 20. Deu. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, dreta 5, per esquerra 7 fora, per dreta 8, tope, a aguantar, per mica tard, esquerra 8, possible tope fora, 100. Ojo frena, esquerra 6, menys llarga, a aguantar, per dreta 4, rodona. Uah. Per esquerra 6 curta, fora, 80. Frenar, cessar, esquerra 6 menys. Per dreta 5 llarga, aguantar. Per mica tard, esquerra 6 més fora, 80 vistos, situa. Frenar, dreta 4, obre, 8 llarga, a aguantar. Per esquerra 6 ràpida tint. Per esquerra 6 ràpida tint. Per dreta 5 llarga, es tanca. Pin a la senyal, esquerra 6, ràpida fora, 50. Esquerra 8 fora i ojo frena, 30, cessar, esquerra 5 menys. Per dreta 6, per esquerra 7, curta, tope fora, 100. Esquerra 7, tope fora, 100 fins dalt. Ojo frena, mica tard, esquerra 5, per dreta 4 més fora. Esquerra 5, per dreta 4 més fora, 50. Dreta 5 ràpida, per esquerra 8, menys a aguantar, per dreta 7 llarga, fora, tanca 5 menys. Dreta 7 llarga, fora, tanca 5 menys. Contra, esquerra 4 rodona, fora, perdona, 20. Dreta 6 menys, a aguantar, per mica tard, esquerra 5 més fora, 20. Esquerra 6 ràpida, fora, 80. Frenar poc, esquerra 6 menys, després fora. I ojo, frenar molt, cessar, esquerra 6 menys. Per dreta 3 rodona, palla es tanca, 40. Dreta 7 llarga, final menys. Contra, esquerra 4 menys tard, a aguantar, per dreta 4 més, 30. Dreta 8 menys, per esquerra 5 tanca 4 fora, 30. Dreta 6 menys fora, 40, buah, 40. Frenar, dreta 4 menys, per esquerra 6 fora, 10. Esquerra 5 llarga. Espera. 6 fora. 10. Esquerra 5 llarga, es tanca, fora, 40. Frenar, esquerra 4 menys, situa 30. Dreta 5 menys, contra, esquerra 4 menys, a aguantar 10. Dreta 3 rodona, fora, 40. Dreta 8 menys, 10. Mica tard, esquerra 5 menys fora, 10. Esquerra 5 més fora, 20. Frena, esquerra 4 menys, 20 vistos. I esquerra 6 menys, a aguantar, 20. Dreta 3 rodona, acaba fora, 40. Dreta 8, final menys, 30. Esquerra 4 menys, puta, 10. Fora 10, perdona, esquerra 5 menys, a aguantar, perdona, 30, dreta 3 rodona. I dreta 7 menys, a aguantar, per esquerra 6 fora, tanca 5 ràpida, per dreta 5 menys, a aguantar, per esquerra 5 tanca 4 menys, 30, situa. Mica tard, dreta 5 tanca 4 menys, puta, i zigzag final menys. Situa, per esquerra 4 fora, obre 6, tope fora amb gas, 100 vistos. Situa al fons, dreta 6 ràpida i frena recta, 20, dreta 4, tanca 3, rodona, aguantar, 10. Mica tard, esquerra 4 més, per dreta 5 final menys, a aguantar, per esquerra 3 rodona, 30. Frenar, esquerra 5, tanca 3 menys, per dreta 5 llarga, final menys, a aguantar, per mica tard, esquerra 4 es tanca fora, 10. Esquerra 6 situa i frena, dreta 3 rodona, es tanca, possible canto, per esquerra 73, tanca 6 menys fora, per esquerra 6 menys curta,
contra dreta 4 menys, per esquerra 3 més canto, acaba dreta 8 llarga, ràpida, finalment menys sobre pont, 30, esquerra 3 rodona, 30 situa i llença el dreta 3 obre 2, dreta 2 obre 3 ample paella, joder, 50 vistos. Al fons situa dreta 4 menys 80 vistos, al fons frena mica tard, esquerra 4 ràpida, per dreta 6 finalment menys, contra esquerra 3 fora 20, esquerra 5 més, per dreta 6 menys, contra esquerra 4 més, per dreta 4 més rodona, 20 situa, esquerra 3 rodona tard, per dreta 5 més fora, 30 vistos, dreta 6 menys, per esquerra 3 més allà dalt, dreta 6 menys, per esquerra 3 més, per dreta 62, tanca 5, a aguantar 20, mica tard, esquerra 63, tanca 3 més, 80 vistos, situa al fons, ojo frena, dreta 2 rodona, 30 situa, esquerra 5 més fora, 40, frenar, esquerra 4, tanca 3 menys, 20, dreta 62, tanca 4 menys, a aguantar, per esquerra 3 més tard, 50 vistos, situa al fons, dreta 5 menys, per esquerra 3 més coll, amb gas, 40, esquerra 7 ràpida, per dreta 8 menys, contra esquerra 8 curta, per zig-zag, frenant en 30 al fons, esquerra 4 tanca 3 menys, 4 tanca 3 menys, per dreta 4 aguantar, contra ataca esquerra 4 interior, 30 situa, dreta 4 menys, per esquerra 8 final menys, per dreta 63 tanca 5 menys, per esquerra 3 rodona tard, possible llençol, 20, mica tard, dreta 4 rodona, aguantar, 20, esquerra 53, tanca 3 menys, rodona, possible llençol, per dreta 6 menys fora, frena 20, dreta 3 rodona, sobre pont final, aguantar, per esquerra 5 menys lenta, per dreta 6 més, per esquerra 73 fora, tanca 5 ràpida, i esquerra 8 menys, parat, per dreta 4, obre 5 sobre pont, contra, ataca esquerra 6 curta interior, per dreta 7 menys, per esquerra 63 tanca 5 menys fora, 40, frena cessar, esquerra 4 menys tard, 10, mica tard, dreta 4 tanca 3 més, 20, ataca esquerra 6 fora, 20, frena esquerra 5 tanca 4, 30, situa, i frena dreta 4 fora, tanca 3 més llarga, per esquerra 83, tanca 5 llarga, fora, 20, esquerra 5, tanca 4, a aguantar després, 20, mica tard, dreta 5 llarga, final menys, a aguantar, per esquerra 3 menys, a aguantar, per dreta 4, tanca 3, 50, situa i frena, esquerra 4 menys tard, per dreta 6 més fora, 30, frenant, dreta 5 menys fora i situa mica tard, esquerra 53, tanca 4 llarga, 40 vistos, situa, dreta 4 rodona llarga, per esquerra 6 menys fora, 10, esquerra 4 menys llarga, tanca 3 menys, contra, dreta 3 rodona possible llença, el 20, situa mica tard, esquerra 5 menys, per dreta 5 menys, per esquerra 53, tanca 4, a aguantar, 10, dreta 3 menys, a aguantar, 10, esquerra 4 més, per dreta 6, a aguantar i frena 30, mica tard, esquerra 5, 20, situa, i frena, esquerra 4, acaba, tanca 3 menys rodona, per dreta 4 llarga, rodona, acaba fora, 50 vistos, situa al fons, esquerra 6, tanca 5 menys, puta, per dreta 6 menys, contra, esquerra 7, tanca 5 menys, per dreta 6 més,
contra, esquerra 7 menys menys i dreta 5 més fora, 40, frenar, dreta 5 ample sobre pont, 20, dreta 5 menys, per, esquerra 8 curta, contra, dreta 7 menys llarga possible bruta, per, mica tard, esquerra 5 més fora, 50, esquerra 7 curta tope, per, dreta 8 final menys, per, mica tard, esquerra 6 ràpida, per, dreta 8 més, per, frenant, esquerra 8 menys, per cessar, dreta 5 menys, per, esquerra 4 més fora, 30, Resant recta i mica tard, esquerra 5 ràpida, per, dreta 6 llarga, final menys, a aguantar, i esquerra 75, tanca 5 menys, per, dreta 5 més, després 5 més, per, esquerra 8 tope, aguantar i frenar poc, 40, dreta 6 menys, 20, 6 menys, 20, esquerra 73, tanca 4 menys, puta, 30, situa, cessar, dreta 4, per, esquerra 7 menys, per, dreta 5 tard, a aguantar, 30, frenar, mica tard, esquerra 4 menys, per, dreta 5 menys, per, esquerra 4 menys, 30, situa, dreta 5, tanca 4, rodona, aguantar, 20, ataca, esquerra 5 fora, obre 9, curta, tope, 150 vistos, tope, al fons del freni, situa, esquerra 7, molt ràpida, per, dreta 7 possible, tope, contra, esquerra 9, tanca 7, ràpida, puta fora, 40, esquerra 96 frenant, i a la senyal cessar, esquerra 6 menys, per, dreta 7 més fora, i ojo frena, 40, mica tard, dreta 5 tanca, 4, roda l'espectacle, final, esquerra 7 després. Molt bé. Joder. Déu-n'hi-do. Quin ritmazo aquí al final, Sí, tio, li he començat a agafar el gustillo i anava creient amb el gas per col·locar el cul. Molt bé. I bé, l'únic que el tras de pujada fa molta xitxa, Molta. Però bueno, bé. Molt bé. Sí.